La séquia de Rovellà és una de les séquies de l'Horta de València i és una de les que formen part del Tribunal de les Aigües. El seu origen és molt antic, d'època medieval, d'època musulmana, abans de la conquesta de Jaume I en el segle XIII. És, en certa manera, la séquia de la ciutat. Era la que regava tot l'entorn de la ciutat medieval, de les muralles. I és també la séquia que subministrava aigua no sols per a regar l'horta de l'entorn d'ella, sinó també altres elements, com banys, com molins, com tintoreries. Tot això forma part d'una distribució de l'aigua tradicional. La séquia de Rovellà ha tingut diversos noms al llarg de la història. Els documents més antics del segle XIII l'anomenen séquia de Russafa, perquè era on arribava a regar de l'horta. Però prompte, ja a finals del segle XIII i principis del XIV, apareixen els documents com séquia de Revilla, del nom de Rebell, Bernat Rebell, el propietari del molí, que se diu Molí de na Rovella posteriorment. I d'aquest molí tan important situat al costat del Mercat Central de València és d'on ve el nom ja tradicional que ha tingut. Però a més, al llarg dels segles, va adherir-se a la séquia el que s'anomena el Vall, les clavegueres de la ciutat de València. I històricament, a partir d'època moderna i encara avui en dia, el nom general que té és séquia de Rovella el Vall. La séquia de Rovella té un recorregut que comença al llit vell del riu Túria, a l'Horta de Campanar, on està l'assut, un assut avui dia restaurat i convertit en un bé d'interès cultural. És un element molt característic del seu traçat. Després entrava per lo que és el barri del Botànic, cap a la direcció de les Torres de Quart. I allí feia una volta gran per entrar per l'actual Museu de la Beneficència, al carrer Corona, i entrava allà el que era la Ciutat Vella, l'entorn dels horts urbans que n'hi havia en aquesta zona. Tot el barri del Carme regava a través de regaoretes. D'època musulmana hi havia un molí cap a les Torres de Serrans, on planten la falla Ana Jordana actualment, un molí d'època califal. Després, la séquia de Rovellà continuava cap a la plaça del Mercat Central. Allí feia una curva que se veu en els planos històrics i actuals de la ciutat de València, el carrer Peu de la Creu. I al final d'ell se trobava l'element potser més simbòlic de tota la séquia, el molí de na Rovella, el que dona nom a la séquia. A partir d'allí continuava regant horters, donant aigua a cases, netejant les clavegueres per la plaça actual de l'Ajuntament, on estigué fins al segle XIX el convent de Sant Francesc, amb el seu hort i pati interior ajardinat. I des d'allí ja, paral·lel un poc al camí de Russafa, el carrer Russafa, arribava al barri i a tota l'horta històrica de Russafa. Coses que avui en dia han desaparegut. Es queden testimonis arqueològics, com és el Vall Vell, la plaça del Mercat, Baix de la Llotja, les clavegueres centrals de la ciutat, alguns elements que ixen en les excavacions arqueològiques de les ciutats, però a l'horta tot el que és l'Eixample, el barri de l'Eixample, cap a Quatre Carreres, barri de Quatre Carreres, que és el que regava històricament, ha desaparegut en el creixement urbà. I el que queda, al final, l'últim barri que vertebrava la séquia de Rovella és de la zona de Monteolivet fins a Natzaret i la Punta, que són les zones encara que queda un poc d'horta actualment. És, per tant, un camí d'aigua que recorreix tota la banda dreta del riu Túria històric i que vertebrava els barris de la ciutat, des de Campanar fins a Natzaret i la Mar.